gràcies per ser aquí. Fa molt de goig aquesta sala tan plena. Fa molt de goig de veure els professors de la universitat amb alumnes de màster, gent jove interessada en les rutes literàries i en la cultura. Per tant, benvinguts i gràcies a tothom en nom de la TEI. Us volia dir dues coses abans de començar, que avui complim un objectiu que ens vam marcar fa molts anys. Era el 2013. Celebraven 20 anys de la mort de Vicent Andrés Estellés i ja des de la TEI vam fer l'any Estellés pel nostre compte. Tot va sortir a partir de les inquietuds d'un jove periodista, l'Enric García Jardí, que volia portar una exposició d'Estellés a Tarragona. Bé, li vam dir, Enric, pots portar l'exposició, però millor que sigui des d'una entitat, que serà molt més fàcil. L'Enric va voler portar l'exposició, aquella exposició, vam anar estirant el fil, es va convertir en un vermut poètic, en una ruta literària, en una conferència de Vicent Salvador. A més, vam fer tot un munt d'activitats, 8 activitats, amb un programa d'actes que en teniu una part al llibre. I bé, molt contents que Estellés tingués aquests lligams amb la ciutat de Tarragona. Vam dir, algun dia farem l'edició de la ruta. I enguany, aprofitant que és l'any Estellés, que fa 100 anys que va néixer Vicent Andrés Estellés, a Burjassot, hem decidit que faríem algun homenatge al poeta. Vam començar des de la pell a la Primavera Literària, si recordeu, al Festival de Poesia Transvers, hi havia un espectacle de Coral Romput, que va ser magnífic. Vam tornar a portar una part d'aquest espectacle, Coral Romput, el Premi Genó de fa finals de setembre, i ara ho celebrem amb aquest llibre, amb la ruta literària, que sabeu que es farà dissabte 26, places exaurides, em sap greu, però en tornarem a fer una altra i una altra i una altra, perquè s'ha despertat un interès al·lucinant, és a dir, tenim petició del centre de lectura, tenim petició de l'espai Betúlia, tenim petició de diferents entitats que volen que fem la ruta Estellés. Per tant, Jesús, prepara't que tens feina. A més de, del llibre i de la ruta, hi haurà, que us convidem a tots el dia 30, a Cultura, al carrer Major. L'any Estellés té una comissària que es diu Àngels Gregori i l'Àngels ens ha volgut fer un regal. I aquest regal té forma de xerrada. Vindrà Josep Ballester, que és de la Càtedra Didàctica de Llengua i Literatura de la Universitat de València, i ens parlarà dels versos del fill del forner, ens parlarà d'aquest univers poètic estellasià. Per tant, esteu tots convidats el dia 30 a Cultura a gaudir d'aquest regal que ens han fet. Bé, d'Estellés en coneixem moltes coses, ja sabeu que és un poeta de poesia civil, a tothom li sona, no? Assumiràs la veu del poble, d'un poble, de la poesia quotidiana, parla de res no m'agrada tant, no? El pimento torrat, poesia existencial, diran de mi, fou un obscur poeta, fins a arribar a la poesia imaginativa, amb la dignitat amarga dels pobres. Per presentar-nos el llibre, tenim a Fina Anglès Oronelles, que molts ja la coneixeu, escriptora de poesia infantil, ha publicat diversos llibres, tots també coneixem la Bella Lluna, Bella Lluna treu el nas, per exemple. És una activista cultural, com a ella li agrada dir, del territori, no? A la xerenca. I, a més, és aquí perquè és especialista en rutes literàries. El 2023, l'any passat, va presentar la tesi Rutes literàries i patrimonialització, estudi de la ruta pictòrica literària Mir Marín. Bé, doncs, gràcies per acceptar aquesta presentació, Fina. Molt contents que siguis aquí. És una apallenca de Soc-Arrel, de la Junta, i
treballa sempre per la cultura i per la llengua, contents. Tens la paraula, endavant. Gràcies. El micròfon. Perquè amb la paraula sol sense el micròfon arribaria, però seria més difícil. Gràcies. Presidenta de la PEC, autor de la ruta, companys i estimats del Departament de Filologia Catalana de la nostra universitat, alumnes, amics, senyores i senyors. Ens hem de felicitar. Sempre que presentem un llibre, ara, gràcies, ens hem de felicitar. Si més a més aquest llibre és d'una nova ruta literària a Tarragona, doncs ens hem de felicitar també molt. Si és d'un autor de la nostra cultura, en el sentit més ampli, en el sentit dels territoris de parla catalana, i un dels millors, un dels grans autors del segle XX, com Vicent Andrés Estellés, també. Si una entitat, una associació, s'ha llançat a publicar-lo, també. I si un autor de casa, una persona que s'ha dedicat professionalment a l'ensenyament de la llengua i la literatura, i que és un actiu i impulsor al territori nostre també de la defensa i la lluita per la llengua, també. I ens hem de felicitar perquè això per a nosaltres és molt corrent, és molt natural, i ha de ser així, és natural que sigui així. Però no hem d'oblidar que no és la situació natural ni normal que té la nostra cultura, la nostra llengua ni la nostra identitat. Començarem situant en el conjunt del patrimoni el llibre que avui presentem, que és d'una ruta literària, i parlarem de patrimoni. Després parlarem de rutes literàries, i no cal dir, esclar, venim a presentar el llibre d'una ruta concreta. Parlarem també d'aquesta publicació. D'entrada, doncs, referint-me al patrimoni en general, vull fer notar que la pràctica que sovint s'observa de no tenir present el patrimoni literari quan es parla de patrimoni en general. O fins i tot, encara que menys, quan es parla de patrimoni cultural. Normalment s'hi fa poc esment, com si en la dinàmica social i seguint encara pràctiques del passat, la paraula patrimoni sigui més natural d'associar a alguna cosa tangible, com el patrimoni arquitectònic o l'industrial. Sembla que la tangibilitat d'uns, l'industrial i l'arquitectònic, i la intangibilitat que caracteritza l'actiu principal que aporta l'altre, el literari, en puguin ser la causa. Però a hores d'ara ja tots sabem que aquest concepte, els termes de tangible i intangible, l'emprem amb molta naturalitat en el discurs quotidià a la nostra societat. I per tant, aquesta mena de mig oblit que vas observant i que vas veient sembla que sigui més que res un despropòsit. Certament, ningú mai no negarà que el patrimoni intangible sigui tant patrimoni com el tangible. Però rarament es farà esment del literari, com per posar exemples. I més rarament es tindrà en compte que a l'hora de divulgar un indret patrimonial, arquitectònic, per exemple, es pot fer també mitjançant la literatura que ha generat i que hi està vinculada. D'aquell patrimoni arquitectònic, segueixo amb l'exemple, pensin el que vulguin, Escala d'Ell, Sant Pere de Roda, pensin el que vulguin. Se'n difondran múltiples aspectes, històries, estils artístics, vicissituds en el temps, mètodes constructius, tradicions, anècdotes, noms propis que hi tenen a veure, etc, etc, etc. Que no cal dir que hi ha de ser, que és el tot natural que hi siguin. Però la literatura, poca gent hi serà present. Una literatura, no oblidem, que la nostra cultura té un pes importantíssim en la conformació de l'imaginari col·lectiu i del forjat de la identitat. Necessitem, doncs, eines per posar-hi remei. Em referiré, en general, a les que ja sabem, però després a les més actuals, a les contemporànies, que arrenquen de finals del segle XX i arriben a l'actualitat i a l'acte que avui fem. Avui seguim posant remei amb això, no? A casa nostra, als territoris de parla catalana i en la contemporaneïtat, trobem que les fórmules de sempre de valorar i legitimar la figura i obra d'un escriptor,
les sabem totes, eh? Publicacions, articles, crítica, tesis doctorals, congressos, anys temàtics, festivals, setmanes, cicles, períodes estacionals, monuments, padrons, donar nom a certàmens literaris, a carrers, edificis públics, a les de sempre, que segueixen vigents, ja està bé, se n'hi han sumat d'altres que o bé tenen la raó de ser, o bé contemplen el vincle geografia-literatura, o literatura i territori, o llocs literaris, o molt en ensenyament. Estic molt contenta que aquí tinguem alumnes del màster d'ensenyament, moltíssim, moltíssim, no us ho podeu arribar a imaginar, el gir especial en va cap a l'espai. Aquestes eines, doncs, actuals, que arrenquen de finals de les darreres dècades del segle XX, doncs les referiré breument, eh? Tenim les càtedres d'universitat específicament dedicades a la figura i obra d'un escriptor, que van sortir de les universitats dels territoris de parla catalana a l'última dècada del segle XX, als anys 90. Si d'una banda segueixen el fil de les eines clàssiques, no les repetiré, congressos, tesis, etc., i sumen, com a motiu d'estudi i d'investigació, geografies literàries, literatura i territori, i nous formats com rutes literàries. Tenim projectes d'innovació educativa dedicats específicament a la geografia literària, com el nascut al curs 2010-2011, estem parlant sempre de les darreres dècades, a la Universitat de València, i que molts d'aquí coneixem, és la xarxa d'innovació educativa Geografies Literàries 3.0, que agrupa personal docent investigador de les universitats de la xarxa Vives, o sigui, de les dels territoris de parla catalana, dels països catalans, i docents de secundària. Les rutes literàries hi són del tot presents, des del primer moment. Tenim també associacions que o agermanaments entre pobles, o fundacions, i vostès en poden dir tota la raó. Això ja és bé com a fórmula perquè els humans tenim per tirar endavant un objectiu. Sí, però dedicades específicament a la geografia literària, no tant. Amb associacions tenim espais escrits, una de les de referència, la xarxa del patrimoni literari català. Es va començar a gestar també als anys 90 del segle XX. I es va fundar el 2005, i a hores d'ara, doncs, és una entitat de referència. Agermanaments, mireu, deixin-me que els parli una miqueta del meu petit poble, eh? Els darrers dos anys hem fet agermanament des d'un poble com l'Aleixar, 1.000 habitants, ara ja tenim 1.000 i alguna miqueta més, no havia passat mai en tota la meva vida, eh? Un poble petit com l'Aleixar, amb Viladrau, a Osona, i amb Premià de Dalt al Maresme. Per què? Doncs perquè compartim la mirada d'un escriptor com Marià Manent sobre els nostres tres paisatges. Aquesta fórmula és vella, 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 és bastant, ja té molta tradició, però pels camins de la literatura no és tan freqüent. És veritat que la literatura, el fet que sigui escrit en una llengua d'un lloc concret, esclar, no facilita. Si pensen una miqueta, els agermanaments es fan sempre pel món de la gastronomia, que és universal, pel món dels esports, que és universal, pel món de la música, trobades, bandes, corals, etc., que és universal, i és clar, el món de la literatura no és tan fàcil, però es pot fer, i s'ha fet. Això ho parlem de l'any 22 i de l'any 23, perdó, 23 i 24. I en l'àmbit de la ciutadania, què tenim també en aquest camp? Doncs al costat de clubs de lectura presencials o virtuals, gosaria afirmar que, excepte els alumnes, que no ho sé, la resta de persones que som aquí, bona part de la nostra vida l'hem viscuda sense participar, conèixer, tenir l'oferta, tenir a l'abast un club de lectura. Encara que ara em sembli que ha durat tota la vida. Per tant, és una fórmula també bastant, bastant actual, que des de fa alguns anys doncs s'està duent a terme la nostra societat. I sumem també pàgines web específiques de geografia literària, cartografia literària participativa, mapes literaris, sempre el vincle, com trobarem a l'essència d'una ruta, de literatura i lloc, literatura i territori, literatura i geografia. En l'àmbit de les fundacions, que com a fórmula també ja he avançat, que ja és vella, però ne tenim d'actuals que han donat molta empenta al tema del qual avui parlem. Tenim la Fundació Josep Pla,
que va néixer als anys 70, però privadament. Ara, bé, es va formalitzar sumant-hi les administracions i va agafar el seu potencial i l'empenta que va al davant del vent i l'ha portat fins aquí, als anys 90 també. I que va dissenyar la primera ruta literària divulgativa, la ruta Josep Pla, el 93. I tenim la Fundació Jacint Verdaguer, que una més de les moltes baules, que això sí, com a fundació o com a associació o com a moviment per patrimonialitzar la figura de Verdaguer, aniríem a buscar moltes maneres diferents i formats diferents a tot el llarg del segle XX, però que sí que realment la ruta literària de Jacint Verdaguer és del 95. I sense oblidar això tampoc, que hi ha rutes literàries en el món del turisme. I sense oblidar, no gens menys, les rutes literàries educatives, que tenen un clar impulsor als anys 80 del segle XX, en la persona, malauradament, ens va deixar el 2022, de Llorenç Soldevila i Balart. Un actiu de primer ordre, per l'impuls, per la seva obra magna, la geografia literària dels Països Catalans, i perquè que es complementa a la xarxa amb el portal En Drets. Això són, doncs, a grans trets, però inventariant les que hi ha, les eines de patrimonialització literària contemporànies. I aquestes hi sumem, esclar, les rutes literàries. Per això som aquí. Però en aquest context hem de situar l'acte de la presentació d'aquest llibre i la feina que s'ha fet per part d'una persona, d'un autor i per part d'una entitat per publicar-lo. Ara anem a parlar d'alguns aspectes del que són les rutes literàries. Per elles mateixes, per se, visibilitzen la literatura, propicien que es visibilitzi. El seu element bàsic, la mínima expressió, és el lloc literari. S'hi donen, però, també altres components d'importància cabdal, com el conjunt de l'itinerari per la suma de baules que el conformen, el relat en què se suporta aquesta ruta, el to que adopta, divulgatiu, acadèmic, especialitzat, turístic, i el guiatge. El guiatge és clau, és important. Primer, es fa, no?, aquella ruta, i després es dona a conèixer. I en aquest donar a conèixer hi ha d'haver un intermediari. I aquest intermediari és clau, tan clau com els actors quan interpreten una obra de teatre, o tots sabem, o una peça musical, segons qui dirigeix, varia, no? Si no, no caldria, cregués, no? Bé, doncs, en aquest sentit, aquí el director de l'orquestra, o l'actor o l'actriu dalt de l'escenari, és el guia. El guia pot fer molt amb la ruta literària, pot fer pràcticament tot. Primer s'ha de crear, però després hi té un pes molt important. Doncs, ara bé, l'element primer, l'inici de tot, és l'associació d'un text a un lloc, que ressonen les obres d'un escriptor, que al seu torn fan ressonar els llocs en els lectors, en una cadena necessària per aconseguir que el text literari assoleixi les seves funcions primordials. En un context, com el professor suís Bertrand Lévy descriu com mostrar el valor documental del text literari, permetre apreciar el valor del patrimoni cultural i natural i dotar el lloc de profunditat existencial, d'identitat. La raó de ser, doncs, el principal objectiu a assolir a través de les baules que conformen una ruta literària és fer sentir viva la literatura en l'indret que l'ha generada. I com que l'ubicació en un lloc és alhora part material del patrimoni literari i recurs per fer-lo arribar a la societat, les rutes, això ho afirma Mireia Montmany, són la tangibilització, fan tangible, del valor simbòlic del patrimoni literari. No vull estar de remarcar que aquesta eina de patrimonialització literària, les rutes, és la més transversal de totes, per la multiplicitat de perfils que en creen, per la multiplicitat de perfils que n'emparen, per la multiplicitat de perfils que en divulguen i per la multiplicitat de perfils que hi assisteixen. És la més transversal de totes. Tant de bo, doncs, aquestes eines contemporànies que hem esmentat i les rutes literàries, i més encara, a la cara em referiré,
i de manera singular com les rutes, ajudin a incrementar la consciència del valor patrimonial que té la literatura. I no gens menys la seva presència en els llocs que ha ajudat secularment a fer emergir com a patrimoni tangible. És que sembla com un, no? Una broma de mal gust. Ajuda a crear la literatura, aquell patrimoni, esdevé simbòlic, esdevé lloc de referència, símbol d'identitat, i resulta que després, poc, i és present. Ja situant-nos a casa, la ruta que avui presentem, doncs, saber sumar d'altres. Per sort, el patrimoni, l'inventari de rutes, és ampli. No seré exhaustiva, però no vull deixar de parlar de la ruta literària Josep Anton Baixeres, que va... l'autor és el Magí Sunyer, del 2010. Anem seguint aquest fil dels anys 90. La ruta literària Mariolany, Aurèlia Campmany, també de Magí Sunyer, el 2011, publicades per la Fundació Privada Cultura Catalana. El setge de Tarragona i la Guerra del Francès, ruta literària històrica sobre el setge de 1811 de la Biblioteca Pública de Tarragona, del 2011. Una altra ruta també del Magí Sunyer, la ruta literària Josep Pin i Soler, Tarragona. El relat és la interpretació de la ciutat. El Serrallo vist pels escriptors, una ruta literària del Museu del Port i la Biblioteca Pública, del 2012. La ruta literària La flor de la terra, Artur Bladé i Tarragona, de Pineda Baquer, del 2015, publicada també per la Fundació Privada Mundo Catalana. La Tarragona oculta, una ruta literària amb textos d'Olga de Xirinacs, del Magí Sunyer, també, del 17. Josep Pixart i Santiago Rossinyol a Tarragona, Josep Pixart vist per Santiago Rossinyol, de la Biblioteca Pública, del 19. Veus de dona a Tarragona, del grup de treball Veus de dona a Tarragona, format per equip de professionals de l'ensenyament secundari, que proposa 6 rutes, per la Part Alta, a tocar ferro, als voltants de la catedral, fora ciutat, pels encontons, tocant a l'aigua i recitant la catedral, amb textos de Montserrat Abelló, Margarida de Rizeta, Noemí Bagés, Mònica Batet, Maria Aureli Campmany, Maria Domènech, Roser Guas, Lourdes Malgrat, Josepa Massaners, Cinta Molet, Isabel Ortega, Montserrat Palau i Olga Xirinacs. I ruta literària d'Olga Xirinacs per Tarragona, de Llorenç Sol de Vila, de l'any 22. Potser me'n deixo alguna, però no vull deixar d'esmentar l'obra capdalt també de Tarragona Escrita, del Joan Cavaller, de literatura de casa. I avui n'hi sumem una altra, per això deia al començament. Hem d'estar contents. Sumem una altra mirada sobre la ciutat, sobre el nostre territori. La sumem gràcies al Jesús Figueres, gràcies a la PEC, però sobretot gràcies a un autor, a un dels grans autors de la literatura dels Països Catalans, que es va mirar creativament aquesta ciutat i en va fer literatura. Jo els recomano que es llegeixin la introducció del llibre que avui presentem. Hi ha un vincle molt directe d'Estallers amb la ciutat. I no precisament anecdòtic, sinó transcendent. Pel decurs del viure d'una persona. I els recomano, insisteixo, que la llegeixin a consciència. La ruta, l'itinerari que presentem, el conformen 8 punts. Circulen pràcticament per la Part Alta. És que, esclar, no puc despatllar més coses, eh? No puc. La ruta l'han d'anar a fer, eh? Cada lloc literari, que és l'espai, conté una breu descripció històrica de la ubicació, que és un valor afegit. El text o textos, el valor capdalt. El lloc i el text. És l'obra d'Estallers, que hi estan, doncs, vinculats. Una informació que hem d'agrair, les referències bibliogràfiques. I un comentari del contingut que fins i tot de vegades arriba a sumar la mesura dels versos, la forma de l'estrofisme, etc. Hi ha un fons documental de la bibliografia de la ruta i hi ha uns annexos que remarco. Recull de les cròniques escrites per Vicent Andrés Estallers a Tarragona que expliquen el retorn de les restes mortals del rei en Jaume i d'altres membres de la reialesa i noblesa medievals catalano-aragoneses, les nostres, al monestir de Santa Maria de Poblet, el juny del 52. Pensem per un moment com érem
fa com devien ser, com era la nostra societat fa 72 anys i com era la nostra cultura i la nostra identitat. I adonem-nos-en de la importància que avui té, que amb tota la naturalitat, encara que no tota la legalitat com la voldríem, presentem aquesta ruta d'un autor de la nostra identitat i la nostra cultura generada per aquests carrers, places i monuments. 72 anys després. Si aixequés el cap, potser no s'ho creuria. Però l'important també, si m'ho permeten, és que ho fem amb una de les fórmules contemporànies de patrimonialització. I això ens dona un actiu més de normalitat. De les més actuals. Important. I trobem també en aquests annexos un article atribuït a Jaume Vidal Alcover, que precisament dona molta llum, com sempre, Jaume Vidal Alcover, a aquesta ruta, no? S'intitula Vicent Andrés Estellés des dels seus poemes. A on? Aquí a Tarragona, des dels seus poemes. I encara també la reproducció del cartell dels actes de l'any Vicent Andrés Estellés del 2013. No? Bé, doncs, el llibre, la ruta, no diré res més, però no es faria si algú no l'elaborés. I anem a l'autoria d'una ruta. Mirin, una ruta literària és una obra factícia. No dic fictícia, dic factícia. Què vol dir? Que vol dir, molts ho sabeu, però per si de cas, jo quan ho vaig descobrir vaig trobar rodona la paraula. Aquesta obra existeix, doncs clar, cada un dels punts de la ruta hi ha uns textos de Vicent Andrés Estellés amb la bibliografia, la pàgina, tot això és real. Ara bé, el relat i l'itinerari l'ha creat l'autor i com a tal no existeix. Aquest relat i aquest itinerari, com a tal no existeix. Ara, tot està format de baules absolutament reals de la literatura de Vicent Andrés Estellés. Val? Per tant, una ruta literària d'entrada és una obra factícia que sorgeix en unir textos a llocs literaris que s'han de buscar, que s'han de trobar, que s'han de seleccionar, que s'han de valorar, què t'aporta, si s'hi pot entrar, si no s'hi pot entrar. Hi ha múltiples factors en cada punt. Primer en cada text, que algú l'ha de decidir, l'ha de triar. I després en cada punt, en com lliguen, com s'uneix, si és possible anar o no anar, moltes, moltes coses. Doncs, en unir textos a llocs literaris mitjançant un relat que, construït per una autoria aliena, els interpreta vinculant-los a un itinerari que ofereix retorns significatius, majoritàriament visuals i, esclar, si la literatura, vivències emocionals. Per tant, perquè existeixi una ruta, abans ha d'existir algú, un agent aliè a l'escriptor i al lector, que delimiti uns llocs vinculats a un i a vegades a diversos autors. Una ruta pot ser coral, també. En aquest cas, en presentem una d'un autor, però i en triï uns determinats textos. Sempre pocs, enfront dels molts, molts possibles, i els vinculi a un relat. Aquesta autoria aliena avui té uns noms i uns cognoms. Jesús Figueres Jové. Persona més que significada, com he dit al començament, per la dedicació professional i el compromís personal amb la llengua catalana i la identitat nacional a casa nostra. I encara, l'autor fa el guiatge de la ruta. I el guia, ja he anunciat, és clau en una ruta. I l'edició? L'edició l'ha fet la PET, una associació de casa i dels professionals de llengua i literatura d'aquí. També té un valor que remarco. Finalment, com escriu Jesús Figueres en la introducció, d'actualitat ben roent, els versos d'Estellés rememoren la lluita diària i el combat tan necessari per tirar endavant. És en aquest sentit que m'agrada fer notar, ara i aquí, que els versos d'Estellés, que són la veu d'un poble, és més que mai, si m'ho permeten, formant part d'una ruta literària que surten als carrers.
que poden ser veu de tots i es posen al servei de tots per continuar aquesta lluita diària i el combat tan necessari per tirar endavant la nostra llengua i la nostra identitat. Moltes gràcies. L'autor, Jesús Figueres Llobet, el coberenc i tarragoní, dues identitats, professor jubilat i, a més, doncs, guia d'algunes de les rutes literàries que es fan en aquesta ciutat. Jesús, quan vulguis. Sí, gràcies. També sóc capellà, no sé si ho has dit. Ja ho dic jo. Sí, sóc membre de la TEC, també, amb el qual he estat molt vinculat amb la Junta i ara m'ho tornaré soci. Bé, jo el primer que he de fer és agrair a la Fina la lliçó magistral que ens ha donat, començant des d'una visió general de tot el tema de la, diguéssim, de la patrimonialització de la literatura fins a arribar a la ruta que presentem ara. Ha estat una lliçó que jo he après algun apunt i m'agradaria acabar-los de redonir després, si de cas. Bé, jo volia... primer el meu agraïment a la Fina i després fer una tanda d'agraïments, que penso que és una mica obligat, perquè aquest llibre, vaja, aquesta ruta, té una petita història. I la petita història comença a l'any 2001 amb un díptic que va elaborar Joan Cavaller, que no surt aquí el nom, però és d'ell, que és la primera ruta literària del Vicent Andrés Estellés. El 2013, quan a la PEC ens vam voler posar amb el tema de l'any Estellés i fer una ruta, llavors jo vaig parlar amb el Joan Cavaller a veure si podia fer servir les poesies triades per ell per iniciar la ruta i la vaig completar. Per tant, els textos d'aquesta ruta que teniu vosaltres entre mans, n'hi ha uns quants, una primera tongada, diguéssim, que són triades pel Joan Cavaller. Per tant, és una història que ve una mica de llunya. Per tant, el meu agraïment a Joan, no només perquè va dir que sí, que podíem tirar endavant amb la utilització d'aquestes poesies, que no són seves, són de l'Estellés, però que s'hi va venir, i després perquè l'any 2013, quan van fer la primera edició de la ruta ja, no, que no estava editada, però que ja es va fer, perquè ja van fer la ruta, va revisar el text, va fer aportacions, i ara, el 2024, també ha fet les seves aportacions. Per tant, el meu agraïment a Joan Cavaller. Després, l'altre agraïment que volia fer és a la Montse Coll, que no hi és, que és la que ha fet el disseny del llibre, la maquetació, que també ha treballat molt, ara amb les últimes revisions que ha fet, això l'Anna és testimoni, que anàvem revisant i anàvem fent modificacions. I després, l'últim agraïment és a la Pell, perquè ja us he explicat tu, Fina, doncs, que hi ha una persona que ha fet la part escrita, però hi ha una institució, que és la PEL, que ha editat el llibre en forma no banal, per fer una difusió per tot el públic que participi a les rutes i tot el públic interessat en el fet literari. I jo també, o sigui, l'agraïment és a la PEL i també és, especialment a l'Anna, que ha tingut molta, ha insistit molt, em recordo que sempre a les assemblees, les reunions, ha dit s'ha d'editar la ruta Estellés, s'ha d'editar la ruta Estellés, fins que ara, doncs, com que amb l'any Estellés, diguéssim, era l'excusa perfecta per fer-ho, per tant, l'agraïment. I després també, a veure, quan ets a la banda dels agraïments, és una mica complicat per no deixar-te algú. També volem agrair a l'Edu Polo, que és dibuixant, el grafisme que té aquí al començament de cada pàgina, a la capçalera, l'Edu Polo. Després l'Enric García Jardí, que també ho has comentat tu, que ens ha portat fotografies i també les cròniques que va escriure l'Estellés. I també l'arxiu. L'arxiu tant el CIC, que és el Centre d'Imatges de Tarragona, com la Biblioteca i la Biblioteca, que ens ha facilitat fotografies i documentació que surt aquí. Per tant,
fixeu-vos que d'un llibre de 90 pàgines hi ha molta gent que intervé, hi ha molta gent posada, que això també és molt maco de comentar. Jo, després dels agraïments, no sé si m'he deixat a ningú, jo volia dir una cosa molt senzilla, que m'he adonat quan s'acaba tot el procés de que el més important de tot són els textos dels tallers. Són els textos, les poesies del Vicent Andrés Estallés, i el més important és que hagués estat a Tarragona i els hagués escrit perquè ha estat a Tarragona, no? Perquè jo aquí, amb aquesta ruta, hi he posat elements històrics i arqueològics que no són, quan fas la ruta, no són per llegir en el moment de la ruta, sinó que són complementaris per llegir a banda. Diguéssim. Aquí el fonamental són les poesies i el fonamental són l'acompanyament, són els petits comentaris que poden donar pistes per a la comprensió de les poesies. Jo ja pràcticament em penso que ja no tinc res més per dir. Bé, simplement, doncs, que tal com ha comentat la Fina, que la Vicent Andrés Estallés va ser a Tarragona 6 o 7 vegades, des del 1952 fins al 1983, i és a partir d'aquesta estada a Tarragona que ha tret aquesta poesia, i de fer notar que el primer llibre que va escriure, Ciutat a Cau d'Obrella, és la ciutat de Tarragona que ja és present en aquest llibre. Jo simplement vull dir que llegim els poemes, llegim els llibres de Vicent Andrés Estallés i, si podem, participem en la ruta de Vicent Andrés Estallés. Salut i rutes. La Fina em convida a llegir un poema, que és el text 3 de la pàgina 18, que és un poema molt comprenedor. Com podeu veure, la ciutat de Tarragona surt amb totes les seves lletres. No és només una presència metafòrica o que s'endevina, sinó que és present. El text 3 de la pàgina 18 diu: Jo vaig veure una nit a Tarragona, dintre la seu que la ciutat corona, el cadàver llarguíssim del rei conqueridor. Em proposa comptar lentament, amb amor, aquella nit de torxes i cement. El rei geia altre cop de cos present. El seu record em mena i em domina, amb remots manaments de fosca alzina, amb un poder antic de monàrquica alçada. S'acomplia la seva norma testamentària. L'endemà tornaria a l'esquelet sota el sol de les vinyes a Poblet. Vaig tenir a les mans el seu frontal, i en el frontal recorda el breu senyal de la rebent sageta que el va nefrar el Zira. Vaig temptar el breu solc, trèmol, com qui regira en la ferida de la lluita el signe identificador del baró digne. Veia sencer el cos dels peus al rostre. Vaig intentar humil un pare nostre. Aquell era el fos pare del meu ardent país. Un pare nostre brusc, molt pregon i concís, que ara tornava a l'actualitat amb callada i adusta dignitat. Altra nit, als carrers de Tarragona, les sardanes farien la rodona amb la melanconia final del seu accent. Aquella nit ballava el rei de cos present. Hi havia un sentiment de desconsol i gravitava l'ambient de dol. Arribats són bon rei, ara els 7 segles, i perdureu en manaments i regles de les previsions del bon seny català. Mireu, bon rei, el clar país valencià, de séquies i vent, amples voreres, i endevineu propòsits de senyeres. Moral del país valencià. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, Fina, moltes gràcies, Jesús. Gràcies a tothom que ha intervingut, perquè heu vist que hi ha molta gent implicada. Gràcies per venir. I ara, per celebrar aquesta publicació, farem una copa de cava, brindarem per l'Allestallers i per tots nosaltres. Salut. Gràcies. Retornen els temps i ha passat. Muralles de Tarragona, fermes i majestuoses, sereu sempre poderoses, torres dignes d'admirar. Muralles de Tarragona, fortalesa d'un imperi, sou esguarda noble història de la Tarraco romana. Muralles, qui us contempla s'encoratja, és prou ric vostre bagatge, Tarragona vostra imatge, se l'estima en gran passió. Muralles, muralles de Tarragona. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar, des de la plana fins a la serra. Això està fet per tu i per mi. Tant si fa bo com si hi ha tempesta, tant si fa fred com si el sol crema, tant si fa vent com si està calmat. Això està fet per tu i per mi. Vinga, tothom, és la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar.